Hola, en este vídeo explicarem algunes qüestions bàsiques com a repàs d'ortografia i el que veurem seran les síl·labes, l'accentuació i la dièresi. En primer lloc, veurem les síl·labes. Com a mínim, han de tindre una vocal i per tal de separar una paraula en síl·labes hem de tindre en compte que aquestes es partixen sempre que les vocals formen un hiat, quan hi ha dígrafs com R, S, IX, TJ, TG, TX, TZ i L geminada, és a dir, cadascuna de les grafies que forma part d'estos dígrafs que hem dit ha d'anar en una síl·laba diferent i quan són elements d'una paraula composta. En canvi, les síl·labes no es partixen en els diftongs i els ciftongs, que sabem que són les vocals en contacte dins d'una mateixa síl·laba. Tampoc es partixen els dígrafs GU, QU, LL, NY i G. Aquestes dues grafies haurien d'anar juntes en la mateixa síl·laba. I finalment, quan les vocals I i U són consonàntiques. Alguns exemples d'això els tenim en aquestes paraules. A continuació, veiem l'accentuació. Sabem que hi ha síl·labes tòniques i àtones. Les paraules que són agudes portarien l'accent quan acaben en vocal, vocal més S, o en in, com és, per exemple, en estos mots que tenim ací. En canvi, les paraules planes s'accentuen quan no acaben en aquestes terminacions que hem anomenat per les agudes. Com per exemple en aquestes paraules. Túnel, òptica, anàveu, però compte, en anàveu pareix que acaba en vocal, però aquesta U és una semiconsonant. Per tant, sí que s'accentua. Les esdrúixoles, que porten accent sempre, però ara bé, aquest accent és obert, és tancat, va cap a un costat o va cap a l'altre, doncs si és una I o una U, l'accent sempre és tancat. Si és una A, sempre és obert. Ara bé, si és E o O, ahir ja sí que depèn de la paraula. Mirem, l'accent tancat cap a la dreta, camí, música, la I o la U, més índex, però l'obert és el cap a l'esquerra, amb la A, ànima, o conferència o bòlid, eixa E o que dependrà de la paraula. Però això és un tema més complex que caldria explicar-ho en un altre vídeo més extensament. Quant a la dièresi, sempre escrivim sobre la U o la I. I serveix bàsicament per a dues coses, per a indicar que la U sona quan està en els diftongs gue, que, ui, qui, com per exemple en aquestes paraules, o també fem servir la dièresi quan les regles no ens deixen accentuar i hem d'indicar que un conjunt de grafies no forma un diftong. Per exemple, produït, paül, amoïnar, peuc. Ara bé, hem de tenir compte perquè mai el posem en gerundis, infinitius, futurs ni condicionals i tampoc quan la paraula té un prefix o un sufix. I això és tot. Ara toca practicar per a poder fer-ho bé.